No sé per què, però sempre he somiat amb la idea de l'estiu, la calor i el sol. Sí? No crec que tingues molta experiència. No? Però el que faig és tancar els ulls a vegades i imaginar què passaria si vinguera l'estiu. Ai! Abelles volant, les dents de lleó fan igual i jo fent allò que passa a la neu a l'estiu. Una bona llimonada i la meua neu socarrada, probablement bronzejant-se a l'estiu. Per fi un sol abrasador i ja no hi haurà gelor i sabré què li passa a l'aigua sòlida amb la calor. Impacient estic de contar-ho a tots els amics. Imagina que guai seré jo a l'estiu. Tara, tadu, tadabadadabadu. La calor i el fred tenen estil. Combinar-los als dos té molt de sentit. La ta-ta-ta-ra-ta-ta-ta-ta-ta-du. L'hivern està bé per a rebre abraçades, però si fora estiu jo seria un ninot feliç. Quan la vida em dóna alguna desil·lusió, jo m'imagine davall del sol, relaxat, expirant vapor. El blau al damunt i els tres estarem tots junts quan per fi fas allò que fa la neu a l'estiu. Li ho vaig a dir. Ni de broma. A l'estiu!